Fa 3 setmanes aquest mobiliari formava part de la fira més important de telefonia. Ara, gràcies a la iniciativa Donation Room, impulsada per l'Ajuntament de Barcelona amb el suport dels organitzadors del Mobile i la Fundació Formació i Treball, els objectes tindran una segona vida. En un congrés que dura una mica menys d'una setmana, es fa servir molt mobiliari, molts estris i molts complements que després acaben al rebuig. Fem tot el servei logístic de recollida d'aquest material que les entitats volen donar, el portem a magatzems, els inventariem i els classifiquem per repartir en entitats socials i associacions. Una de les entitats beneficiades és la Fundació IRES, que acompanya famílies en situació de vulnerabilitat social. Gràcies a que vam poder fer una mica de selecció, al final hem triat coses que s'ajusten a les nostres necessitats. Molt agraïts, no? Ens arriben elements vius, plantes, no? Que donen espai verd a l'espai, taules, estanteries, prestatgeries, algun tipus de catifa, una butaca. En total, 570 peces reutilitzades que estan valorades en uns 26.000 euros.